Deltebre ha quantificat en 11.494.000 euros els danys al municipi pel pas del temporal Glòria, un mes després que reclamés la declaració del terme municipal com a zona afectada per una emergència de protecció civil. El plenari va rectificar el dimecres l'informe dels serveis tècnics municipals que han analitzat les més de 100 instàncies que la ciutadania va presentar en relació amb els danys als habitatges, comerços i empreses. Per tant, estaríem parlant de 11.494.103 euros, que és el que l'Ajuntament de forma segregada en les diferents qüestions de cada departament hem enviat tant a l'Estat com a la Generalitat i que avui de forma agregada ratifiquem per la sol·licitud de reclamació de situació d'emergència per protecció civil i poder ajudar a reparar tots els danys i no resignar-nos a que els danys cada vegada se van acumulant i que es queden com estan. També es va aprovar per unanimitat la moció d'Esquerra Republicana Més Deltebre que demana la modificació dels criteris d'atorgament dels ajuts d'emergència pels aiguats del 2018 per ampliar els terminis d'execució i justificació dels treballs. La moció va ser aprovada després que el govern introduís algunes modificacions. Per una altra banda, el municipi sol·licitarà al Departament d'Educació l'aplicació de la jornada escolar continuada als 3 centres d'infantil i primària, una proposta que té un ampli recolzament per part del sector educatiu. Cal replantejar la jornada escolar en benefici de tots els alumnes del nostre municipi perquè poguéssim organitzar-nos d'una manera més diferent tant les escoles com les famílies. I crec que és el que hem d'intentar fer tots. Posa al centre del debat els xiquets i xiquetes, perquè en el moment que és un debat en el qual participa la comunitat educativa, no hem de perdre de vista que la comunitat educativa no és un actor, sinó són diversos actors. Estan els mestres, estan les famílies, estan els xiquets. Per tant, el resultat o la solució s'ha de fer pensant en la globalitat. Que des del Departament d'Educació s'hauria de fer un esforç. No entenc com no me la puguin donar. En aquest sentit, també es va aprovar la proposta de zonificació escolar per tal de realitzar la preinscripció escolar dels alumnes de P3 del curs 2020-2021 i així recuperar la segona línia de P3 que l'Escola de l'Assumpció va perdre l'any passat per falta d'alumnat. Des d'Esquerra Republicana van assegurar que després de posar-se en contacte amb el departament se'ls va confirmar que tindrà la segona línia de P3 el pròxim curs. Finalment, el ple també va aprovar la declaració de Deltebre com a municipi feminista.